Barcelona 2040. Fa 20 anys que treballem des de casa. Els dispositius electrònics organitzen el dia a dia i els arxius preserven la memòria del passat. L'Arxiu General de la Diputació de Barcelona ha rebut la sol·licitud d'una periodista per documentar l'evolució dels mitjans audiovisuals. L'Arxiu, amb la xarxa d'arxius municipals, ha preparat la història següent. La nostra història comença el 1859 a la plaça de Sant Jaume de Barcelona, amb la fotografia més antiga que conservem a l'Arxiu General. Mostra la façana del Palau Provincial. Eren temps de palaus, burgesos i obrers capbussats en la industrialització. La fotografia va ser una gran descoberta. Louis Daguerre va inventar la daguerreotípia i Henry Fox Talbot el negatiu fotogràfic. El món estava preparat per ser fotografiat. El 1895 es va projectar a París la primera producció de cinema dels germans Lumière, La ciutat de la llum, Lumière. Potser era un senyal que el cinema enlluernaria el futur. El cinema era mut, però un piano posava música a les imatges. Aviat es va fer popular i va ser anomenat setè art. La modernitat arribava abans a Catalunya. L'invent dels Lumière ho va fer el 1896 a l'establiment Napoleó a la Rambla de Santa Mònica de Barcelona. El guió del nou segle encara estava per escriure. Els firaires passavolants aprofitaven les festes populars per mostrar l'invent i els empresaris obrien bé els ulls, però aquesta és una pel·lícula antiga. El documental va ser el gènere cinematogràfic per excel·lència durant dècades. Catalunya no volia ser figurant i conegudes empreses cinematogràfiques estrangeres van establir sucursals a Barcelona. La societat europea estava fascinada per la tècnica, l'automobilisme, la ràdio, el telèfon... Però no tot era progrés. La guerra que va sacsejar el món entre 1914 i 1918 va apagar els llums de la Belle Époque. Com a la fotografia, tot té llums i ombres. La dictadura de Primo de Rivera de 1923 va tallar la seqüència catalanista de la Mancomunitat de Catalunya i va donar pas a una etapa sense llibertats. La burgesia, però, continuava divertint-se. El cinema sonor va néixer oficialment el 1927. A Catalunya, una part de la societat continuava muda, però les classes treballadores i les dones feien sentir la seva veu amb força. Amb la Segona República de 1931, la pel·lícula va canviar i les reformes i les escoles es van multiplicar. Els sectors més conservadors pensaven que era una pel·lícula de ciència-ficció. Els polítics van descobrir l'impacte de la propaganda audiovisual i es va crear el Comitè de Cinema de la Generalitat Republicana. El cinema amateur va viure una explosió creativa i la secció de cinema amateur del Centre Excursionista de Catalunya va ser admesa a la prestigiosa Unió Internacional de Cinema Amateur, UICA. Arribats al 1936, l'experiència republicana semblava més aviat un curtmetratge. La Guerra Civil Espanyola va tallar la pel·lícula, però això ja és una altra història.